Venim de lluny, veus de la cultura popular. Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Entrevista a Francesc López Sala, Barcelona, Centre d'Artesania Catalunya, 29 d'abril de 2022. En Francesc en rep a la façana del Centre d'Artesania Catalunya. A l'aparador s'hi exposen diversos objectes d'artesania i destaca, anunciant l'exposició, un teatre de paper amb l'opuscle i els personatges de l'obra El Pulgardito, les botes de siete legües. De 1945, aproximadament, amb l'obra de El Pulgardito, o Les botes de siete legües. En deien El Pulgardito per un tema estricte de drets d'autor i per patents, perquè l'obra es deia Pulgardito. És un teatre rar català. Acompanyarem en Francesc a l'interior, un espai diàfan i ampli. Primer hi ha la botiga plena d'objectes, a continuació hi ha l'exposició. I parlem com vulgueu. Per a l'entrevista, en Francesc s'asseurà en una altra sala, damunt la taula de fusta i té uns fulls amb anotacions i un catàleg de l'exposició. A la seva esquena, la paret és de color taronja fosc. A la part central superior hi ha l'anagrama del Centre d'Artesania sobre un fons negre. A sota, un dels teatres retallables emmarcat. A un costat, una pantalla per a projeccions i a l'altre, la senyera i el logo de la Generalitat. Després de l'entrevista, en Francesc ens acompanyarà en una visita per l'exposició El món màgic dels teatres de paper. Bon dia a tothom, em dic Francesc López Sala, familiarment Xesco. Vaig néixer a Barcelona un 10 d'octubre de 1948 i em sembla recordar, per el que em van dir els meus pares, que eren les 9 menys 10, Rambla Catalunya, número 121, quart primera, abans es naixia a casa. Sé que va venir la llevadora, sí, però el que em van explicar que el meu naixement no va ser precisament fàcil i va haver-hi un moment que els hi faltava espai i al final em van tenir de treure amb fòrceps. El fet de que em traguessin de fòrceps potser és aquestes dèries que a vegades jo tinc una mica em patina la mandarina i potser puc dir alguna cosa que dius, aquest què diu? Però bueno, jo hi convisc molt bé amb aquestes dèries i em sento molt bé amb elles. Les dades familiars, sóc net del poeta Josep Maria López Picó. Vam néixer precisament a casa seva, vaig néixer allà en aquell moment. Vaig viure en allà fins als 5 anys i mig. Fins als 5 anys i mig no havia trepitjat una escola i va ser a partir d'aquest any, d'aquest tema, quan els meus pares es van canviar i van trobar un pis a Sant Gervasi, que em van escolaritzar en els escolapis i en allà vaig cursar fins a preuniversitari. Acabat el preuniversitari amb totes les vicissituds de l'època dels estudiants i totes aquestes circumstàncies polítiques perquè era ple franquisme, en tinc molt bons records, en allà vaig poder conèixer tot el moviment escolta, vaig poder ser escolta, molt bé, i després d'això salto a la universitat, em llicencio en dret a la Universitat de Barcelona. I després, com a complement, doncs, també sóc gestor cultural, que vas fer també muntat un curs per la Diputació de Barcelona, però això ja va ser l'any 2000. Aquest bagatge, fonamentalment, és el meu bagatge intel·lectual. Parlo francès, parlo català, parlo castellà. Malauradament, l'anglès em defenso, però bastant malament, i és la meva gran assignatura pendent. I això contrasta amb que la meva filla petita, que té 22 anys, parla un anglès perfecte des dels 14, es pot fer passar perfectament per nativa i a més està fent quart curs de rus. I això va com va. Mira, la meva filla sí i jo no, però bueno, ja estic content en que ho tingui la meva filla, no? Parlant de fills i parlant de la meva situació personal, jo m'he casat 2 vegades, del primer matrimoni vaig tenir la Cecília i el Narcís i d'aquest segon matrimoni jo he tingut a la Lola i a més la meva segona parella, la Montse, ja tenia un fill que es diu Omar. O sigui que en definitiva la família som 4, de pares ben diferents i mares i tot això, però bueno, és un bon número i estic molt content. I també tinc 2 nets i un de camí. Aquesta és la... Estudis ja us els he dit. Les feines, vaig entrar en el món local primer, a la Diputació Provincial de Barcelona. El meu pare ja era un advocat i era
reconegut a la Diputació de Barcelona, vaig voler seguir, ell també era llicenciat en dret, vaig potser mimèticament voler seguir els seus passos, no perquè a mi especialment m'interessés el dret, sinó perquè el meu pare ho era i jo veia que també havia de fer alguna cosa i que per aquí podia sortir-me'n, però la realitat absoluta és que la carrera mai em va dir res. I per això llavors doncs, tenia també totes aquestes, no et diré vàlvules d'escapatòries, però aquestes diversions amb les aficions, amb la filatèlia, després van venir les maquetes, bueno. Però sí que és veritat que el fet de tenir una carrera i el fet de poder estar a la Diputació i després anar a la Generalitat em va ser un trampolí perquè em guanyés bastant bé la vida, pogués formar família i pogués anar vivint. Però si em pregunteu, els 40 anys que vas estar treballant a la Generalitat i a la Diputació van ser per tu una meravella? No. Vaig passar-m'ho bé al final. M'ho vaig passar molt bé al final de la meva etapa. Cultura popular i ja quan estava en temes culturals. Perquè tot l'anterior era que ho havia de fer perquè m'havia de guanyar la vida. Però vaig patir també bastant. I bueno, i a partir d'aquí, doncs, hem anat fent camí. Primer vaig estar a la Diputació personal. A la Diputació vaig estar del 74 al 80. Primer vaig estar personal de la Diputació, després vaig guanyar una mena de concurs intern i vaig poder assolir allà l'Instituto Neurobiológico y de Investigación Flor de Maig, que d'allà inclús vaig arribar a ser gerent durant 6 mesos. Quan va acabar això, era l'època d'en Tarradellas, que acabava d'arribar en Tarradellas, vull dir-te. Llavors, Joaquim Alemany, que es dona la circumstància, aquesta senyora que era funcionària també, es dona la circumstància que la seva mare va ser secretària del meu pare a la Diputació. Llavors es coneixien i tal i qual, i a mi em va cridar si volia començar amb en Guitar a ensenyament, ja directament vaig entrar com a cap de servei, vaig estar allà uns anys, després vaig estar a Joventut, i després de Joventut, em sembla recordar que ja amb en Manent, vaig estar amb l'Albert Manent també uns anys, i després ja vaig saltar a Cultura Popular. La meva il·lusió que no vaig aconseguir és precisament poder anar a artesania. Vaig bellugar fils per poder estar aquí a artesania i portar temes d'artesania. Però no ho vaig aconseguir, mira, són coses que es poden, que sempre trobaven, o no tenim el teu nivell, o tindries de conformar-te amb una cosa més... No. I bueno, i al final doncs vaig acabar Cultura Popular fins al 2013, que ja em van jubilar. Llavors em jubilen i jo penso que, bueno, que ja era un moment que també jo podia donar alguna cosa a la societat que m'havia donat fins en aquell moment, i em faig ja voluntari al Casal dels Infants del Raval, i des del 2013, que estic, amb el parèntesis obligat de la pandèmia, que estic allà col·laborant un o dos dies a la setmana. I també abans de la pandèmia, un dia a la setmana, si podia, esgarrapades, també anava a Cultura Popular, a acabar el que el senyor Mas no em va deixar quan em van dir 65 anys i al carrer. Mentre ara hi ha gent que en tenen 70 i encara continuen, però bueno. Són les circumstàncies de la vida i t'hi has d'adaptar. Això és el que hi ha, vull dir-te, no hi ha una altra cosa, no? On estàs, el senyor Manent? També al Palau, i al Palau de la Generalitat, i vam estar amb tot el tema, ell va crear, i jo també vaig ajudar-lo, una enciclopèdia religiosa, una cosa molt... ja t'ho dic, com ho diu la paraula, molt de caràcter religiós, i vaig estar col·laborant amb ell durant 2 o 3 anys. També va ser una experiència bonica i diferent i molt sossegada. Això també no tenia res a veure amb allò de que jo ho vull per abans d'ahir i tot això. No, va ser un període tranquil. Però sempre ja m'havia fixat, no puc, artesania i cultura eren les dues coses que a mi més m'agradaven. I al final, doncs, bueno, vaig poder-hi assolir-ho. Primer, que recordes d'aquella Barcelona franquista d'aquella època? I després, com comences a aterrissar? El meu gran lamento és no haver agafat a temps la màquina fotogràfica i fotografiar carrers, manifestacions,
una sèrie de coses que ara dius, ostres, aquesta gent que ho ha fet bé, mira, ara té un record permanent i pot escriure una biografia sencera, que és d'admirar tota aquesta tasca dels professionals de la fotografia que es preocupen per tots aquests temes. Jo vaig ser una persona que penso que vaig ser bastant fàcil pels meus pares. No m'he considerat mai ni una adolescència rebelde ni res, era més aviat tot el contrari. I a partir d'aquí, doncs, bueno, l'escola, el treball, els amics de l'estiu que podies fer quan anaves a Vallirana o a Cadaqués, que eren els llocs d'estiueig, i para de comptar, no hi havia res més. I els Boy Scouts, això sí, que els Boy Scouts també m'han donat molta vidilla, que això va ser, ja hi vaig entrar-hi dels 8 als 14 anys o una cosa així, vaig estar amb els Boy Scouts. Som una família de molts germans, som 8 germans, va morir una germana, però això ja fa molt temps, som 8 germans, jo sóc el gran i sempre a casa doncs, hi ha hagut molta camaraderia, hi ha hagut molta... Avui bé, ens estimem tots molt, tenim els nostres whatsapps avui en dia, ens veiem una vegada o dos l'any tots plegats, ens trobem a Cadaqués, hi ha molta relació. I llavors amics, sí, tinc amics, algun amic que vaig fer en l'Emili, perquè va haver-hi l'etapa obligada de l'Emili, que em renegava absolutament i que pensava que, i que és una pèrdua de temps. A l'Emili també vull explicar que jo, com que estava estudiant i era universitari, podia aspirar a fer milícies universitàries. Però, amigos, ara us explicaré què em va passar. El primer any em suspenen la gimnàsia, estava desentrenat, no anava a gimnàsia, no vaig poder pujar la corda. El segon any, dic aquesta vegada tinc d'agafar-ho, pujo la corda perfectament, però llavors em fan el psicotècnic i en el psicotècnic no vaig sortir. M'imagino que per falta d'espíritu militar. Però, acabat això, que llavors vaig tenir de fer la mili normal, que ara us explicaré, em diuen, escolta, em diu, però com és que no vas demanar una recomanació pel psicotècnic? Dic, un psicotècnic també es pot recomanar? Tu ets tu! Doncs no, no, en la mili et podien recomanar-te el psicotècnic, perquè veieu com anaven les coses. Llavors, per sorteig, un amic meu, ah, libre de cupo, i a mi em va tocar Mallorca. No em puc queixar en absolut de Mallorca, perquè es donava la circumstància que una cosina de la meva mare estava casat amb un senyor que no, nada más y nada menos, era coronel d'aviació, jefe de l'aeropuerto de Palma. Hagués pogut passar una mili daurada, però és clar, em va ajudar, però lo justet. Em va permetre que no me n'anés de Mallorca, em va donar el passe per un octe que em permetia amb uns altres companys fer vida fora del quartel, tal i qual, i bueno, però no em puc queixar, perquè en aquell moment també tenia nòvia, m'escapava els caps de setmana fent-los així, agafava l'avió i venia aquí a veure-la, després me'n tornava, me jugava el pellejo, però no mai em va passar res i vaig tenir la sort també de que un dels meus capitans estava estudiant dret i jo li vull buscar los apuntes. Bueno, venia aquí a la facultat i bueno, va ser una etapa de la vida amarga en el sentit de que són quasi 2 anys, que en aquell moment quan tens 20 i escaig d'anys, perquè ja érem de la promoció, ja érem els que estàvem en pròrrogues, ja érem els més grans i costava, ens costava més, no? En el sentit de que dius, hosti, tu quasi 2 anys, i van ser 2 anys de mili perduts, però bueno, és el que hi ha i el que toca, no vull fer res. I després, per treure-te oposicions, per poder entrar a la Diputació, per poder-te casar, i ja tota la roda, pam, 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 ja està. T'he dit rutinario, t'he dit no tan rutinario, després se m'acaba la primera relació, començo una altra, bueno, però bueno. Però em puc considerar satisfet i bueno. Satisfet en el sentit de la vida que he tingut i com l'he tingut, però insatisfet en el tema de que sempre jo penso dintre meu de que hagués pogut tenir més coses, hagués pogut saber més, podria parlar l'anglès perfectament i no ho faig, i em sento deprimit, entre cometes la paraula deprimit, quan per exemple estic escoltant Imagine dels Beatles o una altra cançó dels Beatles, diu, fa 50 anys m'agradava igual i continuo no entenent la lletra. O el Leonard Cohen, o qui sigui. M'agraden, però no entenc la lletra, sinó que tinc de posar els lírics i mirar-ho i tot això. I dius, escolta, no serà que no has tingut temps en 50 anys, depèn de ton idioma, però evidentment les meves dèries anaven per una altra cosa. Això has tingut, la dèria és més important. Explica com hem de contactar. Doncs deuria ser l'any 64 o així, que li vaig dir al meu pare, me'n recordo, estàvem en el menjador, tenia una capsa de puros, ell fumava puros de tant en tant, hi havia una capsa buida, tot de segells en allà, començo a retallar els segells i els fico a la capsa. Diu, mira, dic, ara començaré a fer col·lecció de segells. No em diguis per què. I em vaig posant allà a fer segells.
vaig anar agafant volada amb els segells, anava a Can Puigferrat, vaig comprar l'àlbum d'Espanya, que és el primer que es feia, després em vaig encaterinar amb la temàtica de les flors, vaig fer coses de flors, tal i qual. I mentre passava tot això, quan jo tenia 12 o 13 anys, allò que estàs a casa amb una grip, anava o em portava el meu pare, o jo vaig descobrir uns retallables alemanys a la llibreria de baix i feia casetes i les muntava. Però això era bastant usual en aquella època. Vull dir-te, i a Vallirana, a l'estiu, doncs hi havia uns magatzems que es deien El Siglo i que tenien soldadets. I soldats, doncs, retallaves els soldats i posaves la cartolina darrere, o feies casetes i t'ho passaves bé. Però una cosa totalment entre parèntesis, de la mateixa manera que podies estar a la piscina o que te'n podies anar a matar rates amb l'escopeta de balins, doncs quan no d'això, doncs feies, retallaves i jugaves una mica amb aquest tema, i les meves germanes, doncs igual també retallaven nines, i bueno. Però també entre parèntesis, això no és la volada definitiva. El detonant, que llavors a mi em pregunten avui com a col·leccionista de retallables i com a col·leccionista de teatres de paper, què va despertar amb tu? Doncs mira, jo recordo que a finals dels anys 50, després el veureu a baix, els meus pares per Reis em van regalar un teatre, del Teatro de los Niños, amb quatre obres, en el meu germà Adrià i en a mi. Nosaltres devíem tenir 11 o 12 anys, i sempre cada any, pues, hi havia algun regal, procuraven els Reis ser esplèndids a casa. Jo vaig començar també amb els Mecanos, que eren capses complementàries. L'1, l'1A, el 2, el 2A, i cada any anava caient una. I un any va caure al teatre, ens va fer molta il·lusió, vam jugar, però després això ho deixes. Què passa llavors? Què és el que em motiva i em precipita, com si diguéssim, a tot el tema de teatres i tot el tema de retallables? Això ja ho vaig dir en l'entrevista amb en Giró, que és una cosa molt curiosa. Em veig obligat, entre cometes, a vendre'm tota la meva col·lecció de segells perquè hi havia la possibilitat de comprar-li al meu oncle un terreny a Cadaqués, de la casa pairal, que el meu oncle, vaig tenir la sort que la seva dona no li agradava Cadaqués i preferia Port de la Selva, i llavors ell es va vendre i em vaig posar d'acord amb ma germana i vam comprar el terreny l'any 78 per poder edificar l'apartament que tenim ara. Faltaven diners per tot arreu, em vaig vendre la col·lecció de segells tal i qual. Quan ja em vaig assentar, vaig tenir la casa i estava ja tot content i tot això, dic, bueno, dic, ara no em tornaré a ficar amb els segells perquè això és una cosa que costa molts diners, però els retallables són més assequibles. I ja em diuen, aquí ja, pam, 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 pam. Vaig anar a Londres amb la meva dona en aquella època, a l'any 76, ja vaig veure una formidable maqueta de tren, que a diferència del que veiem aquí, totes les cases que posaven els diorames no eren unes cases de plàstic, eren cases de cartró. I dic, hòstia, mira que hi ha aquí, hi ha de cartró i tot. I amb aquí ja em vaig anar engrescant, amb el tema de la maqueta, que és allò que dèiem abans, el sopar dels idiotes, pobre, fa maquetes, però jo t'hi dic que altres coses sí, però idiota precisament no em considero. I, bueno, i ara què podria fer? Podria comprar aquesta, podria comprar aquella. Et poses en contacte amb gent, comences a veure també els teatres de paper, et vas engrescant i sense voler et vas convertint en el hobby. Començo a conèixer arquitectes de la Generalitat quan estava treballant a Joventut, i a Joventut, que també no sé si vaig estar a Joventut, tu ets arquitecte, sí, t'agraden els retallables, esclar, el tio es quedava, diu sí, em diuen tinc algun, tal i qual. Vam muntar l'Associació Catalana d'Amics del Retallable, vaig fer la primera exposició aquí, en aquesta casa, quan estàvem a Passeig de Gràcia, i era una cosa que anava entrant la gent. Inclús una vegada, el president era en Jordi Pujol, li vam ensenyar una Sagrada Família que havíem fet, ens va rebre el seu despatx. Bueno, tenia cert interès i, bueno, va anar bé. També, com que sempre m'ha agradat el tema de les miniatures, hi va haver-hi una època que jo estava molt, molt ficat en Convergència. I hi havia un concurs que es feien en aquella època, es feien concursos en primer premi, segon premi, quin era l'estant millor. Jo a Sant Antoni vaig proposar un estant de dinosauris, que en aquella època estaven molt de moda els dinosauris. Maquetes de dinosauris en paper, en plàstic, pintats i tot. I tinc l'orgull de dir que vam guanyar el primer premi i que ens van donar mig milió de pessetes de l'època per l'associació per el tema dels dinosauris. Bueno, mira, pues, coses d'aquestes dèries que dius, hòstia, hòstia, hòstia. I a partir d'aquí
I jo també, amb el meu germà, vam començar a dir, escolta, també podríem fer una promoció de retallables de la cultura catalana. I això, ja ho deies abans, això em va venir més tard. I, ostres, m'hi puc guanyar uns diners, puc disfrutar i, a més, estic promocionant Catalunya. Me'n vaig anar a Òmnium Cultural, els hi vaig picar a la porta i Òmnium Cultural em va acceptar, col·laborant amb Rosa Maria Seix, descendent de Seix Barral, fer 8 diorames sobre la història de Catalunya, que estaven il·lustrats o documentats per l'Eno de la Sarte i que van tenir molt èxit, van ser molt reeixits i van estar molt bé. I després anaves picant portes, escolta, a tu no t'entens, albergs de joventut també els vaig fer tots, me sembla, també els vam fer perquè també era una promoció per l'alberg i era també una promoció per Catalunya. L'Ajuntament de Tarragona també va tocar les portes, el Circ Romà de Tarragona, bla, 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 aquí i allà, i bueno, mira, va haver-hi una època, entre cometes, floreciente, amb aquestes coses. Muntàvem exposicions, també, i bueno, ens ho vam passar bé. Inclús vaig fer una exposició, després va ser molt bo, perquè em va poder ajudar en aquell moment, i mira que és una persona, era una persona superrecta, però malgrat la seva rectitud, vaig lograr que em permetés l'any 92, la meva cosina, la Mercè Sales Noskowski, que ja està morta, pobreta, que va ser presidenta de Renfe, em va permetre poder fer una exposició de maquetes i de trens a l'estació de França, que l'estaven remodelant en aquell moment. I això em va agradar molt i em va ser molt bé. Tant va agradar aquesta exposició que després me la van posar en les Delícies de Madrid. Vaig poder anar a Madrid i també vaig poder fer aquesta exposició. I això és un tema que, doncs, bueno, que em va agradar molt perquè era l'any 62, o abans de les Olimpiades, l'any 92, perdona, l'any 90. I aquesta és una mica la història dels retallables en quant hem de fer aquesta promoció, hem de fer allò. A Sant Feliu de Guíxols també vam fer una promoció, també vam posar alguns retallables, ja hi havia una persona que en feia, després conec en Néstor Pellicer, que va fer un àlbum molt maco per reconstruir el paisatge d'Eivissa, va fer unes maquetes meravelloses per preservar la memòria si mai se'n anaven a terra, i vaig entrant aquí amb el món i tinguem en compte una cosa, que mort el dictador, llavors amb això de les autonomies, cada autonomia feia promoció dels seus edificis i durant la transició es van fer molts retallables de cada província, de cada lloc. Albacete, per exemple, té una col·lecció fenomenal que els donaven a les fires. Andalusia promocionant la Catedral de Màlaga, l'altra promocionant. I tot això jo també ho tinc, ho vaig col·leccionant. Però de repent, en la meva evolució com a temes de hobby, m'agafa la cosa per anar a buscar lo antic. Descobreixo que hi ha una població que es diu Epinal per un xivetasso i que a Epinal hi ha retallables molt macos. Doncs m'agafo el cotxe i me'n vaig a Epinal a buscar la fàbrica a veure què trobo. Em van dir que a Copenhague, que això ja ho vaig explicar a l'altre, però sí, l'any 82 agafo el cotxe amb la meva dona i me'n vaig, com aquell que no vol res, de Cadaqués a Copenhague. Apa, anem a buscar teatres. Bueno, un estiu, m'ho vaig passar molt bé, va ser la primera vegada que vaig conèixer Copenhague, vaig estar en el Tívoli, vaig conèixer persones, vaig conèixer gent, i bueno, i així anàvem fent. A veure quan pots fer una exposició, a veure què podràs fer, i llavors, com exposicions sonades, de les quals jo em sento perfectament orgullós, va ser en el Museu Marès, vaig poder fer el 2005 una exposició sobre el teatre català, teatres de joguina catalans, com una espècie d'antologia de tot el que hi havia. El catàleg em va portar molt temps fer-lo, anys. Però, bueno, amb la Pilar Vélez, que era la directora, em va dir, Francesc, et pots sentir orgullós, aquest catàleg és una feina molt maca, és un treball de camp important pels quatre que els interessin aquestes coses, perquè, com us deia abans fora de l'entrevista, hi ha gent que... El López Sala, ah, aquest fa retallables. Molt bé, pobre noi. Ja. O sigui que també tot depèn, allò que dèiem, del color del cristal com ho se mira, m'entens? Vull dir-te. I penso que també a vegades la gent hauria de ser més curosa, en el sentit que s'hauria de respectar més les aficions dels altres, siguin les que siguin. Jo penso que no mereixem el desqualificatiu com en el cas del sopar dels idiotes, que precisament el més idiota és un tio que fa maquetes. Doncs no, fer maquetes és molt interessant, vull dir, a mi m'omple molt, perquè és
veus la Sagrada Família i una Sagrada Família que no te la pots emportar a casa, si hi ha algú capaç de fer-la en petitet i anar-la muntant i distraient-te i te la poses a casa i et queda ben feta, no és un xurro, és una cosa molt bonica. I la prova és que quan fas exposicions, la gent ho admira i li agrada. Ara, és clar, també hi ha gent que no els diu res, absolutament una pintura, i altres que es baleixen per les pintures. Hi ha gent que no sap el que és una galeria d'art, hi ha gent que sí, vull dir, hi ha gent per tot. Però d'entrada ja t'ho dic, que el sopar dels idiotes, l'idiota faci maquetes, això jo no... M'enteneu. Bé, aleshores també em sento molt orgullós d'una exposició que vam fer al Museu d'Història de la Ciutat, que vaig poder fer sobre retallables i la Guerra Civil. Era un tema que ja portava treballant feia temps. Vaig poder parlar en aquell moment, ara no recordo qui era, amb el director, sé que hi havia l'Alcoverro, els hi va interessar el tema i vam tirar endavant l'exposició. Va sortir un catàleg molt maco. I com a anècdota, a part de que vaig enrabiar molt amb una persona que tenia relació, que també és col·leccionista, perquè deia que aquesta exposició l'havia de fer jo, a mi aquests paternalismes m'encanten. Es pensen que perquè tenen una col·lecció de soldats de paper i que jo tenia més coses, que tenia més detall que jo, dic, escolta, jo he tingut l'oportunitat de fer-la i mira, ho sento, i des de llavors que està ofès, però és el seu problema. Anècdota, que us explicava ara fora del micròfon. Aquesta exposició, jo tenia un llibre al final que la gent posava, m'ha agradat molt, tal i qual. I aquest llibre, quan acaba l'exposició, te'l donen a tu com a comissari de l'exposició i te'l portes a casa. Giro fulla. Perdisteis la guerra, cabrones. Aquesta va ser la dedicatòria que em va fer algú. Perquè, evidentment, amb tota la tendència, allà et carregaves la dictadura i en aquell catàleg, com que en Franco va tenir... Perdó, en Franco va guanyar, però jo vaig voler demostrar que en aquell moment les dictadures van anar avall i acaba el catàleg amb un retallable del Hitler que està així, amb l'Hirohito i amb el Mussolini mans en l'aire. I el catàleg acaba així, volent dir, escolta'm, el feixisme, aquí vam tenir aquesta espina, però a Europa el vam enfonsar. I es veu que això no deuria agradar o alguna cosa, i em van fer aquesta dedicatòria. Parlant de col·leccionisme, també vull dir-te que jo vinc d'una família que, dels 8 germans, poder sí som col·leccionistes. El meu pare no ho era, o no recordo. Nosaltres el col·leccionisme que fèiem, em sembla que és el de totes les persones. Al principi, quan eren joves, l'àlbum Nestlé, que t'agradava més el xocolata pel cromo que no pas pel xocolata que et donaven, et portaven els àlbums a l'escola i te'ls promocionaven ells mateixos. Després també, si feies quaderns de zoologia i plantes, doncs també els cromos aquests habituals, però d'aquí no passava. Però a casa es van anar agafant aquestes dèries, jo feia això, tinc el meu germà que em ve a continuació, l'Adrià, que juntament amb una bona amiga de la família, que són de tota la vida de Vilassar de Mar, el Jovany, aquesta noia va heredar de la seva mare una casa d'indians i la tenen dedicada a museu privat. I tot el que hi ha dintre són joguets, i jocs i joguines. I com un museu privat. Aquesta noia, la Eli, que és la propietària de la casa, col·lecciona caputxetes vermelles. Té una habitació de caputxetes vermelles. El meu germà Adrià, entre altres coses, Alicia en el País de les Meravilles. Des de vestidets, fotogrames, tot el que és del Lewis Carroll. Bueno, una barbaritat. Un germà, el Pepo, a Olot, bueno, ara està a Banyoles, que col·lecciona Coca-Coles. Té molta Coca-Cola i tal. El meu germà petit, que ens portem 15 anys, que és el Jordi, ha fet també exposicions de Madelmans. Ma germana Maria Antònia, encara que oficialment no col·lecciona, té a casa seva una calaixera que, si li obres el calaix, està ple de llapis de colors i de gomes d'esborrar. Ma germana Roser col·lecciona pinotxos. Té a casa seva una habitació només de soltera i té a casa seva una habitació només dedicada a pinotxos. Per dir-te que alguna cosa hi ha. No. Però vale, vull explicar-ho perquè vale. I ara no recordo si encara queda alguna cosa, però són les coses que més d'això, però no ho sé.
El meu germà Adrià també és un boig per la fotografia de Cadaqués, van bojos per Cadaqués també, com tots, però ell té una col·lecció fenomenal de postals de Cadaqués, es relaciona amb molta gent i fan canvis amb les d'allò de vidre, les plaques de vidre primera, fotografies antigues, bueno, el que vulgueu. I bueno, tot això doncs, és el que dona un col·leccionista cridant a l'altre. I ara, com us deia abans, també, actualment, cada divendres, la pandèmia ho va parar una mica, però cada divendres a casa, a casa meva, fem taller de retallables. Amb el meu germà Adrià, l'Albert i algunes altres persones que venen, i muntem maquetes. Per què? Perquè m'ajuden a mi, que jo des de l'any 2000 col·laboro amb una revista alemanya de difusió només de retallables, d'una qualitat exquisita, i jo els envio un article cada any. Els hi proposo, per exemple, per què no fem Editorial Roma de Barcelona, que no la coneixia ningú. Doncs d'Editorial Roma m'han brindat dos números, el primer i el segon, en el qual puc parlar d'Editorial Roma amb bones fotografies, explicar que el Manent la va inaugurar tal any, posar-ho tal i qual. S'han de muntar maquetes perquè són gent seriosa, que ho fan molt bé. Volen la maqueta, volen una fotografia de si és una cosa real, també com està real, tot això porta temps i procés. I llavors els divendres a casa fem taller de retallables al matí. Que és l'únic. Abans tenia l'associació, però l'associació va ser per fer unes exposicions esporàdiques i després es va evaporar. També amb tres o quatre amics, de tant en tant ens trobem per esmorzar, un dia a casa d'un, un dia a casa dels altres, per explicar-nos les cuites, Ciutat de Paper, que van fer molts retallables de Barcelona i que van ser molt coneguts en aquell moment, el Néstor Pellicer, que també és un bon dibuixant, que va fer coses d'Eivissa i de Mallorca, vull dir, el Miquel Àngel Ramos, que és arquitecte, company meu de la Generalitat, que també li agraden molt aquestes coses i que també hem fet alguna promoció d'aquest tema, temes d'aquests. Això fa que tota aquesta xarxa es vagi eixamplant, coneixes amb un senyor de Madrid, vaig conèixer amb un senyor de Sòria, que tinc molta relació amb ell, que només col·lecciona belenes, té una col·lecció fenomenal de pessebres de paper, i bueno, però som quatre o cinc, i després què passa? Internet ja és el despimporren. Amb internet llavors tot això ja ho eixamples. Tinc un bon amic a Chicago, vam poder estar a casa seva, ell ha vingut aquí a casa, també fa col·lecció de retallables. Diu, me gusta mucho que vengas aquí, em deia. Diu, porque tú estás conmigo en el taller, ves los recortables, mientras las mujeres y los hijos pueden ir a pasear por Chicago y tal, tú y yo estamos en lo nuestro. Diu, pero mis amigos, cuando yo les enseño mi colección, cuando llevan 10 minutos, muy interesante. I aquí s'acaba la història. Vull dir que, esclar, que és la connexió entre persones que tenen una sensibilitat i que és el que vols i el que deixes de voler i el que no. Que estem una mica malalts, els col·leccionistes? Segur que sí, perquè aquesta... La col·lecció no ens ha de poder, nosaltres hem de poder sobre la col·lecció. El que passa que hi ha una lluita constant entre el cap i el cor. I ara m'he de comprar aquest retallable, i ara m'he de comprar això, i ara, a més, ara hi ha les ofertes de subhastes. Tens de tenir molta... Bueno, i llavors també hi ha totes aquestes turbulències. Per un costat compres, però hi ha moments que ja no pots comprar i llavors has de vendre. Però bueno, i també al llarg del col·leccionista, del col·leccionisme, te n'adones que també hi ha una cosa que és molt important, que és la recerca. Investigar, que això també és en cultura popular, que és això, l'oportunitat que a mi també em va brindar i que em va agradar molt, a part de l'ambient que hi havia quan estava cultura popular amb tot el fons de la mà, dic, escolta, m'estan posant un plat a casa, un plat al despatx, que jo ja el tinc a casa. I a més aquí el puc completar, em puc recrear amb el que a mi m'agrada i m'hi aboco. De què jo havia de tornar jubilat a la Generalitat, ni que fossin 2 hores a la setmana o 1 hora, a mirar papers? Si al llarg de tota la meva vida professional, perquè era cultura popular i perquè era el tema que em tirava, però jo no em veia anant 2 hores a fer un tema d'igualtats o a fer un tema d'ensenyament o a mirar beques. No, no. Quan va ser que vas passar a cultura popular? La cultura popular primer feia intermitències quan estava amb el Manent. Se'm deixava venir uns dies de la setmana, te'n recordes, Toni? Potser tu encara no hi eres allà. Amb el Manent estava en el Palau de la Generalitat fent el diccionari aquest de l'enciclopèdia religiosa i tot. I ja hi havia algun dia llavors que jo ja me n'anava, amb l'Anguela ja vaig... Perquè jo amb l'Anguela ja tenia relació
ja has portat les calaixeres? Perquè les calaixeres van tardar en arribar, eh? No, no, encara no les tenim, ja t'avisaré quan arribin les calaixeres. I llavors jo ja vaig fer moviments perquè dic, escolta, amb el meu destí m'agradaria que fos aquest. En l'interín estàvem en Manent, quan es va acabar el Manent ja vaig poder venir. Ara, sóc molt dolent per les dates, però... Quin edifici era? El primer edifici que ja vaig conèixer és el passatge de la Banca. Passatge de la Banca? Abans, no, vaig estar uns mesos, o vaig estar un o dos mesos, en aquell altre que teníeu a Diputació. Diputació. A Diputació potser vaig estar-hi un any. Això era a finals dels 90. Doncs pues allà és quan vaig començar. Quan vaig començar amb això, a finals dels 90, exacte. Sí, sí, sí. I ja et dic que llavors se'm va obrir un món nou, es podien fer exposicions virtuals que no es van poder arribar a fer al final, però bueno, em donava una vida i una cosa a la catalogació, a tots aquests temes que són prou interessants. I em vaig endinsar també una mica més en tots aquests temes, que si la pedra seca, que si el ball dels bastons, que si totes aquestes coses, que a mi en aquell moment, doncs, bueno, jo em vaig enfocar molt en el retallable i el retallable i el teatre. I... Perquè el teatre, aquesta part del retallable i el teatre, és un bon apart dels del retallable? No, és el mateix paquet. És el mateix paquet, el que passa que és difícil, trobar persones que ho facin, que ho abracin tots. És a dir, dintre del món hi ha, els retallables es divideixen, soldats, nines, volumètrics, festes populars, tot que també n'hi ha, i el teatre. Et trobes en què fulano de tal o la senyora tal té una bona col·lecció de teatres. Fulan, la noia aquella de Ciutat Real que conec jo, fa la Marga Lozano, que té una web molt maca, fa col·lecció de nines. Fulano fa col·lecció, l'Ortega fa col·lecció de soldats. Però que hi hagi una persona que ho abraci tot o que tingui una visió una mica universal de tot el panorama de lo que és la iconografia popular, estampes, tot això, que l'estampa en menor mesura, no n'hi ha gaires. I això és el que jo ho intento abraçar tot. I per això doncs, puc fer aquesta exposició com podríem fer, vaig poder fer la de la Guerra Civil perquè tenia soldats i podia fer-ne una altra de nines si volgués. El que passa que generalment el que s'especialitza només en una cosa té més. Aquest amic meu de Sòria que només té pessebres, doncs, a part de pessebres que li he passat jo i a part de tot, doncs, té una col·lecció fenomenal que jo no tinc. Perquè és lògic. Quants en tens? No sé, si et diré que igual en tinc 6.000, no ho sé. Però és que tampoc no m'he posat a comptar. No, potser sí, però vull dir-te, el que m'interessa més és la qualitat dels retallables, els temes de retallables, coses que donen molta sortida i que no s'han fet mai, per exemple. Però, esclar, això no m'agrada a mi perquè ja tinc una edat. Penso que una publicació, una exposició que s'hauria de fer, que tinc molt material, exposicions universals en retallable. Totes les de París, les de Barcelona, la de Sevilla, tot això, i tinc tots els pavellons, molts pavellons. Això donaria de sí. I li vaig dir que em va prorrogar el catàleg la Pilar Vélez i em va dir, diu, això de les exposicions universals és un tema que et donaria. Però parla tu amb un nano de 30 anys o una nena de 30 anys, una noia de les exposicions universals. Com no estiguis una mica versat, et diran, què? I els teatres aquests que ara veurem ara aquí, també. Són coses de l'antigor i conforme anem fent anys, mirem més enrere que endavant. Endavant perquè ens assusta, perquè saps que això, que aquí m'ho venia un abisme que dius aquí s'ha acabat tot. I enrere perquè són experiències viscudes, no? No sé. De l'arxiu de la Marves, quan arribes a la direcció general, que llavors era el centre de producció, la cultura. Exacte. Hi havia d'allò, Vidal i Gaiolà. Llavors, se t'encarrega que comencis a estructurar l'arxiu de l'arxiu? Sí, a catalogar, a fer l'inventari, que no estava fet. Com està aquest material? Us arriba... Teníem un estudi de la Joana, em sembla que era d'aquella noia, un estudi que deia que es van portar 13.000 documents en les calaixeres i llavors es tractava una mica de posar en ordre aquests 13.000 documents, classificar-los, i anar-los inventariant, que bàsicament és això que vam començar amb un Actes, m'ajudava molt el Salvador, amb tot el tema tècnic de l'Actes, i bàsicament va ser això.
apareix el Busquets, també... Però el Busquets va venir molt més enrere, va venir... De... Per tant, tu estàs en un inici en tot un conjunt de papers que s'havien, d'alguna forma, endreçat. Sí, estava la cosa, era bastant un material inèdit, esclar, des d'un romanço fins a un goig, fins tot el tema dels soldats, bueno, i llavors jo també vaig poder aportar, perquè jo ja em manejava amb aquestes coses, perquè ja coneixien en Pelucier, i ja havia treballat amb aquests temes, i em va ser molt familiar i molt fàcil, també t'ho he de dir. Però vaig trobar coses que eren molt boniques i molt interessants. I després també les visites aquestes, que també et donava goig quan ordenaves una cosa, que et vinguessin visites a interessar-se pels gotxos, o interessar-se, bueno, tu ja ho has viscut i ho estàs vivint ara. Però al principi era un material que era... Després es van comprar les col·leccions de Palau i totes aquelles altres coses que es van comprar, però al principi eren les calaixeres de la mà, des d'aquí els tens, què fem? Anem-ho a arreglar, donem-li cos, analitzem-ho. Que la gran barbaritat de tot el de la Madis, des d'un punt de vista comercial, és que s'agafés una cartolina i es fiqués l'estampa clavada a sobre. Perquè les estampes han de respirar. Bueno, això la Vera t'ho dirà millor que ningú. El que passa que des d'un punt de vista de difusió cultural, si tu tens l'estampa clavada aquí, tu no l'has de tocar. Toques els lloms i gastes els lloms. No gastes l'estampa que poses aquí dintre. Però bé, es va fer alguna exposició, vam arribar a fer alguna exposició, en col·laboració també externa amb en... Com es deia aquell? Que el vaig veure l'altre dia. Aquell no, amb en Manyà, també fem no. I en Busquets també va aportar molt, que també tenia coses ell. I amb això vam fer, doncs jo penso que va estar molt bé. Ara, esclar, i després quan ara agafeu tot això de la volada que ha agafat ara el centre, amb tota l'herència dels gotxos de... Gotxos i romansos, no? 30.000. Però ja dic, no ens han d'espantar les quantitats, ens ha d'espantar també una mica potser buscar... Al final no és si en tens 6.000, en tens 4, és la qualitat, el que busques, el que tens, la varietat. Què pots aportar en els altres o què pots donar? Perquè aquí hi ha hagut una cultura de què s'han anat destrossant les editorials. Editorials que conservin totes és que no hi ha res, o quasi res. I hi havia editorials molt importants, tant a Catalunya com a Espanya, que han desaparegut, allò que diuen els castellanos, s'hi han ido al papel, a la brossa. Mort el gerent, mort tot allò, s'eix barrar el mateix que té el que tenim els col·leccionistes. La família deu tenir dues coses i calat. Que ho puguis reunir, que ho puguis acaparar tot, som els col·leccionistes, res més. Que potser és la part important, o el que jo defenso del col·leccionisme, és que gràcies als col·leccionistes es poden conservar moltes coses. El que passa que hi ha col·leccionistes i col·leccionistes, així com a mi m'agrada ensenyar-ho tot, jo obro la casa les persones que vulguin i faig exposicions, n'hi ha d'aquelles persones que són oranyes i que pensen que el col·leccionisme és una cosa que només la té de fruir ell, no la pot ensenyar ningú i no li dona la gana d'ensenyar, no et deixarà mai res, no et canviarà mai res, no t'escanejarà mai res, doncs escolta tu, que se lo coma com patates, amb tots els respectes, entens? Però que sap greu, perquè són aportacions que poden ajudar no només al plaer intrínsec teu de tenir una cosa que estàs buscant i que busques, sinó també al plaer íntim que et dona, dir, mira, jo he aconseguit això, podeu fruir-ne vosaltres, si voleu. Perquè la gent que ho enganxa. És el que m'he trobat jo amb l'exposició, gent, ai sí, el catàleg, tal. Altres que miren l'exposició quan jo estic aquí i si s'estan 3 minuts no se n'estan 4, eh? No sé. Però ja et dic, a mi ara també el que hem de saber és això una mica, i no perquè aquesta exposició sigui important o no. Truques a TV3, truques, a vegades veus a TV3 cada cosa, jo no dic que ni el meu ni que sigui millor o pitjor, però penso que ves que és merescut uns minuts, com altres vegades m'havia vingut TV3 amb exposicions que jo he fet a altres llocs, t'estic parlant dels anys 80, vam fer una exposició a la sala oberta del Museu del Joguet a Figueres, hi havia 4 maquetes i va venir TV3. Em van venir a casa Cadaqués amb un programa TV2 que es deia l'armari dels 7 calaixos de col·leccionisme. I van estar a casa removent i mirant tots els retallables que tenia. Però, noi, això era abans, no sé.
És que també va molt per modes. Jo me'n recordo, al principi d'entrar a la Generalitat, quan estava treballant en ensenyament, que hi havia cultura. En aquell moment, cultura, i clar, jo potser que també tinc la deformació de que jo vinc de l'avi, que era una cultura noucentista, que juntament amb el meu avi hi havia en Josep Maria de Sagarra, hi havia en Carles Riba, però que la cultura en aquell moment, amb tots els respectes, estava més per un brossa que no pels noucentistes. I és el que et marca moltes vegades. Després hi ha també l'Institut del Teatre. A l'Institut del Teatre també s'ha pogut fer alguna promoció, també hem fet alguna cosa, però el gran tema de les institucions, allò, no tenim diners, no. La meva experiència que puc aportar, que això ho parlava l'altre dia amb algú, és si tu ets director general o tens capacitat de poder i no tens diners però tens sensibilitat, t'asseguro que els diners els acabes traient. En canvi, si tens diners però no tens interès, els diners se'n van per una altra cosa. Després de l'entrevista, en Francesc ens acompanya en una visita per l'exposició al món màgic dels teatres de paper. Mireu, l'aparador ens anuncia una mica l'exposició que veurem a dintre de teatres de paper. En aquest cas, aquest teatre és un sirvent de 1945, aproximadament, amb l'obra de El Pulgardito, o Les botes de siete legües. Acompanyarem en Francesc a l'interior, un espai diàfan i ampli. Les parets negres estan cobertes de fulls de retallables emmarcats i de teatres muntats exposats en vitrines que permeten observar-los des de tots els costats. L'espai central també està ple de vitrines de taula plenes de teatres, fulls de retallables i opuscles. La llum és uniforme però suau i reforça la calidesa de tot el conjunt. Aquesta exposició que mostrarem ara és universal, però també a part de que és universal, tenim amb una banda teatre català, amb el fons negre, substancialment. Després tenim teatres de tot el món, però hem agafat també dues temàtiques. A la meva dreta tenim la temàtica de les fades, que en l'època victoriana va ser molt valuosa i agradava molt el tema de tant les fades com les sirenes, com els nans, follets, agradava molt. I per això em dediquem a aquests dos teatres que hi ha en aquesta vitrina, els dos són alemanys de 1900 i 1885 i representen el Teatro Concordia, les fades en el seu palau. A la seva esquerra tenim un quadre. Aquest quadre és per accessoris de teatres de fades. Veiem a sota una carrossa principesca i a dalt dos carros tirats per cigonyes. Continuant amb la simbologia aquesta. Al costat del Concòrdia tenim aquest altre teatre, també alemany, d'una fàbrica de joguines, això és com un magatzem, botiga de joguines, on les noies compren també fades i juguen a fades. Les fades a l'època victoriana van tenir un renombre molt especial en el sentit de que van haver-hi unes noies que diu que van treure una fotografia de fades a l'any 1900. I això va crear un gran rebombori. Aquestes mateixes noies, quan eren grans, varen confessar que tot era un muntatge, que les fades no existeixen i va ser un enredo. La gran diferència és que manipular una fotografia l'any 1900 té una tècnica i manipular-la avui en té una altra. Veieu aquí l'estructura, tot el teatre muntat de fusta, que originàriament els teatres venien amb una làmina, com podrem veure en els teatres aquests d'aquí. S'aprecia en aquest teatre, que és de Paluzie, de Barcelona, la composició. És d'ací, és a dir, l'editor fa la fulla, en aquest full, que és com un puzzle, hi ha quatre peces, en aquí hi ha el model, es munten les quatre peces i en aquí hi havia el taló de boca que es picava darrere. Com que era un paper que a part de ser efímer era molt endeble, si posava cartró o si posava fusta, anaves a l'ebanista o al fuster i et feia que el resultat fossin els teatres aquests muntats. Et posaven després una plataforma a sota i podies veure tots els decorats com queden els teatres de les fades. Però el primer procés normalment era que sortissin amb fulls. Aquest és un teatre anglès de la casa Adelphi. Veieu tota l'estructura i tot el que se'n diuen les tripes, com anava per dintre. I aquest altre és un teatre Singer dels Estats Units,
també de 1800 i pico, de finals del 1800, 1883 concretament. Podem anar a la paret, continuar. Aquests teatres d'aquí, precisament això, és de la editorial El Gato Negro. Posteriorment va ser editorial Bruguera i abans de la guerra, als anys 30, era El Gato Negro. El Gato Negro era un setmanari, Pulgarcito, que anava traient regularment fulls de retallables o de teatres. Així, una setmana traia el teatre, la setmana següent traia el Teló de Boca i després anava invocant-ho amb diferents obres. El Dragón de Fuego, que aquí les podem veure. Aquests dibuixos són d'un tal Niel, no sabem res més. L'únic que és entre l'any 1925 i 1927. Si anem continuant per la paret aquesta, també de teatres catalans, aquí tenim una espècie de collage de Seix Barral. La casa Seix Barral, la Rosa, un dia em va regalar aquesta prova d'impremta d'un dels seus teatres, que els vaig posant aquí, amb aquestes fotografies que també són de la seva editorial. Fixeu-vos bé en la foto aquesta, que encara que no ho sembli, hi han 8 nens i nenes mirant el teatre i jugant amb ell. Aquest teatre, a diferència del Palucía, que hem parlat abans, aquí posa Mercader de Venècia, té 24 obres, que ja venien perfectament estructurades amb els seus personatges i decorats perquè el nen o la nena poguessin jugar amb ells. A diferència d'aquest que tenim al costat, que és un Palucía, que els decorats venien sols. Hi havia cementiris, castells, jardins, palaus, sales, i podia jugar el que volguessis sense que hi hagués un guió preestablert. Aquí hi ha la Conxa, que és per l'apuntador, que es posaven aquí. Aquí tens el Teló de Boca, i llavors aquí hem volgut posar-ne un de personatges perquè es vegi una mica també els personatges que es havien de retallar i muntar. Aquí és el making-of de la pel·lícula Fanny Alexandra, i aquí s'ha fet una mica un recull de teatres que surten en pel·lícules o bé d'exposicions en les quals hi havia també teatres i que valia la pena, doncs, hem pensat, poder-los posar. Veurem ara aquí que hi ha tot el tema que dèiem de les ombres xineses. Aquests dos d'aquí també són Palucía, per un disc giratori que anava donant moviment. L'ombra xinesa va tenir molt èxit a Barcelona, venia ja d'un francès que es deia Grandage, i en l'any 1860 aproximadament, tal era l'èxit d'aquestes representacions que es feien a casa amb un llençol i jugant amb els dits cara a la canalla, que inclús va agradar tant que un impressor, com va ser en aquest cas els successors d'Antoni Bosch, van fer aquestes làmines que es havien de retallar per fer ombres. Però no és només català, va ser universal, perquè la làmina de dalt és francesa, aquests retallats d'aquí són francesos també, aquesta que estem veient ara és holandesa, i aquestes dues peces d'aquí dalt són alemanyes i són també per muntar el retallable. A continuació, trenquem una mica ara el tema de les ombres i fixem-nos en aquest. És un teatre pirogravat directament a la fusta i que, fixeu-vos en els personatges, són Hummels. Hummels són unes figures molt famoses a Alemanya, com aquí pot ser el lladró. A darrere, Innocencia Hummel, que era una monja, era la gran dibuixant que va fer les postals. I després va demanar permís a Hummel, que era l'escultor, perquè fes la reproducció de les figures. I fixeu-vos, les figures no són més que la representació en 3D de les postals. Vam pensar que era original i el vam poder posar perquè és una peça única i perfectament artesanal, també, no? Continuant aquí amb les ombres xineses, això que dona sensació de moviment, l'ombrocinema, que per un sistema enganyes a la vista i sembla que tingui moviment. Mireu aquí, es veu ara precisament en la pantalla. Mireu la pantalla. Això és l'interior d'aquesta capsa que acabem d'ensenyar ara. Que això també és el que es considera una mica el precinema. Aquest és perfecte, la sensació que dona, eh? Continuant amb això, al costat de l'ombrocinema tenim les ombres xineses. Aquestes ombres xineses
també hi havia una placa que se't posava blanca, que tu podies jugar amb ella i fer ombres, però quan no et posaven la placa blanca, et posaven aquestes estampes perforades, això és l'Òpera de París, veieu que hi ha uns forats, perquè si mirem a darrere, a les tripes, hi ha uns rodets cilíndrics que van donant les voltes, que són de coloraines, i que posat això a contrallum dona la sensació de lluminositat. I a més tens la manivela al costat que et va baixant els colors i té també una petita maquineta de música. L'altre és un teatre de Madrid, és el Teatro de los Niños, i això és el que se'n diuen ara també una espècie de pop-ups. Aquests llibres que aparentment no són res, que quan els obres trobes aquesta sorpresa. Aquest és un parc de la ciutat, això és de la casa Trensensky, 1860. Fixeu-vos a quina qualitat el color i la plasticitat que té aquest teatre, que bueno, no és un teatre, però vull dir, és com un diorama que l'has de muntar. I amb una senzilla cartolina a sota li poses la base i queda això. Com a complement hi ha aquesta làmina alemanya com a complement, que són elements per la construcció d'un parc. Aquesta vitrina que veiem ara és francès, això és el Teatro Mecánico. Era un teatre que, com podeu veure, totes aquestes peces de dintre i una altra fulla que no hem posat, que la deuria fer un enginyer, era perquè hi havia tot un artilugi perquè aquest teatre pogués pujar i baixar sol tots els moviments que es fessin a dintre. Aquest és el seu taló de boca i aquest és el seu decorat, un dels decorats que anaven amb aquesta làmina. Aquestes altres dues fulles de retallables són la caldera infernal. Fixeu-se que té davant i darreres. Tenen cara i espatlla. Les figures es poden muntar que queden per davant i per darrere. I és també perquè el nen, suposadament, muntés aquest teatre. Que feina té, perquè això no és fàcil de muntar. Aquestes làmines d'aquí són també de les més antigues que exposem, és d'un teatre francès, és d'Epinal i és de 1854, primera edició. Ja es veuen que estan una mica pel temps, però malgrat tot és un fons de jardí i un fons de palau. No sé si la càmera ho agafarà, que també hi ha daurats, que els daurats a vegades són difícils d'interpretar, però que poden anar molt bé. El contrast que fan en el conjunt de la seva plasticitat. Aquest d'aquí, de la Poupée Model, un decorat extraordinari d'un ambient rural. I els dos laterals són parts d'un teatre, també de la Poupée Model, que era una revista per les nenes francès. Un teatre alsacià que segueix el mateix procediment que hem dit abans, els dos laterals, el de dalt, la base, i llavors el taló de boca que es posa darrere. En aquí hi ha el fonorama. Gràfiques Manent, és de l'any 51, era una forma de passar els llibres que avui en dia se'n diuen pop-ups, els ficaves aquí dintre i amb un sistema anaven passant les fulles i a més hi havia un tocadiscos en vinil que anava reproduint doncs, el flautista de Hamelin, el príncipe gentil, doncs et parlava del príncipe gentil, i era una imatge sonora i a la vegada una recreació visual. Somni d'una nit d'estiu. També hi ha fades, són els personatges, això és de la casa Schulz, de Mainz, Alemanya. I això, retallat i ben representat en un teatre, queda preciós. I aquí el tenim amb el seu full original. A la península, els teatres, amb un 80-85%, van ser fets a Barcelona. Però a Madrid també en va fer algú de molt considerable. L'editorial Hernando va fer dos proscenis, aquest en petit i després en té un altre més gran i té sobre una quarantena de decorats, seguint l'estil una mica d'en Paluzie. Aquests mobles tenen la particularitat de que és d'una casa que és molt difícil això de trobar, perquè és holandès. I aquests mobles serveixen perquè quan feies, per exemple, un decorat d'un teatre amb un saló, a caprici tu anaves posant a voluntat, com poses els personatges, el moble que et convingués segons la història que fessis. Aquest d'aquí és un teatre danès. Els paveters i l'escultura són una fidel reproducció del Teatre Real de Copenhague. I això, en danès, vol dir alguna cosa més que un joguet. Era una forma d'aproximar
en la joventut i especialment en els nens a què els invitaves amb retallable poguessin muntar l'edifici real que tenien en el carrer i aproximar-los així en el món de la cultura i de l'espectacle i familiaritzar-los amb tot el tema que significa el teatre. Aquestes dues làmines, com podeu veure, és una tenda molt elegant de teixits. Estem en l'any 1903. Acaba d'haver-hi l'Exposició Universal de París de 1900. Les classes altes estan absolutament imbuïdes de l'exposició, estan eufòriques i hi ha com un revulsiu i s'intenta implantar una modernor i una exquisitès en botigues com aquesta. Fixeu-vos en el detall del dibuix, les capses, una escala de mà, una escala fixa per arribar a dalt, els plecs ben posats dels envoltoris per tots els teixits. I aquesta és com si diguéssim el fons del decorat. El quadre del costat són el que se'n diuen els vestidors o els laterals. En aquí tenim el croquis de com t'has d'orientar un cop retallat per muntar el diorama perfectament. Evidentment, això no va sol, encara que podria anar-hi. Això és el decorat d'un teatre que tenim aquí baix, que ara us mostrarem. Com et deia, aquest és el quadre on hi ha el teatre de l'òpera d'Imagerie Pellerin d'Épinal, que és el que porta els decorats que hem dit abans. Aquest teatre té una particularitat que us la vull explicar, que és que la cúpula és idèntica al teatre de l'òpera de Granier de París. Només la cúpula, tot el que més ja és inversemblant i no s'hi sembla, però és com si diguéssim allò de dir, mira, aquí també et poso una part arquitectònica que també t'aproxima a la realitat parisenca de la que és el Teatre de l'Òpera de París. Juntament amb aquí també el pla de la sèrie, com ho havies de muntar tot, aquí és la làmina sola, però ja se suposa que quan amb el teatre el muntaves amb les fustes i tot, doncs et quedava una profunditat per poder-hi posar aquell decorat que hem vist abans o d'altres que també hi anaven. Aquest teatre és un teatre alemany. Si ens hi fixem bé, és la coronació d'un rei. Allà hi ha el bisbe en el moment de la coronació. La particularitat d'aquest teatre que ara us vull ensenyar és, fixeu-se que entre columnes hi ha unes capelles. Doncs bé, just al moment en què es va fer aquest teatre, l'ala, com si diguéssim, més moderna en el moment de la impremta, va considerar que aquestes capelles entre columnes era una antiqualla, que havia de fer-se un teatre més modern. I es va editar un teatre posterior, que si anem caminant ara us l'ensenyo, que és aquest, és idèntic a l'anterior, però desapareixen les capelles i junten les columnes, per donar-li un to més modern. Els dos són de 1900. Això segueix la mateixa estructura de sempre, es retalla, fixeu-vos que la punta de l'estrella té de caçar amb aquesta punta, queda aquí dalt, com queda en el teatre anterior que hem vist, i aquestes dues filigranes es posen una a cada banda. Aquest talia me l'ha deixat un bon amic que, curiosament, jo li havia venut anys abans i me l'ha deixat i pertany al Museu del Paper de Valladolid. I és un ambient cavalleresc. A sota d'aquest teatre hi ha un cabirol. Per què aquest teatre? Perquè aquest teatre és dels anys 80 i la gent que ven aquí possiblement no tindran aquests teatres, però sí que poden tenir el de sota, amb la temàtica de la Caputxeta Vermella. I aquest també és gentilesa d'en Marc Anglès, aquell amic meu, que també ens ha deixat aquell teatre d'aquella senyora que no hi va jugar-hi mai i que també, gràcies a ell, doncs, hem pogut fer la comparació amb l'altre que és meu, de quin era el primer i de quin va ser el segon. També alemany, tot això és alemany. Aquest teatre, a mi és un dels que més m'agrada, és un Camaleonte, 1918. Tot és guix i el que es representa dintre és el cinquè quadre de Faust, de Goethe, una rara avis. Fixem-nos ara en aquest teatre. Aquest teatre és un Adolf Engel de Berlín, també de l'any 1900. Torna a ser la Caputxeta Vermella, la escenografia, però fixem-nos en el mural d'aquí dalt. Aquest és un guerrer autèntic, això va existir, un guerrer germànic que lluita contra la legió romana i que el van voler invocar en aquest teatre. Si saltem ara al costat, un altre teatre alemany de la casa Schreiber, que figura una sala de festes adaptada per fer un sopar.
i en aquest sopar tots són dones, llevat del cuiner, que és el segon per l'esquerra, i el seu ajudant, que és el del barret. Tot el que més és una festa de dones. Aquest del costat, recordeu-vos-en que he comentat que faltava el vagó. El vagó està aquí darrere, el veieu, el vagó darrere les vitrines? Perquè com que tot no hi cap, hem posat la màquina a dalt i el vagó aquí. És de 1905 i és una estació de tren, com eren en aquella època. I aquest d'aquí baix és un seix barral. És Venècia, és Venècia, el canal de Venècia, el mercader de Venècia. Aquest és un teatre danès, Pegasus, té un nom que està de rabiosa actualitat. El detall d'aquesta vitrina és que jo això ho vaig passar-ho als originals amb un amic meu, el Juan Carlos Reyes, que fa unes perfectes reproduccions i m'ho va reproduir tot, i ho va muntar-ho ell. I aquest és un pelucier, el Circo Equestre. Aquest que estem enfocant ara i que estem veient ara amb les sirenes és de l'artística espanyola. El decorat de dintre és el fondo submarino de pelucier i les sirenes són les sirenes de la madre de Seix Barral augmentada. Això se'n diu ciclorama. I aquest teatre, aquesta peça d'aquí, anava dalt. El que passa que aquí no hi cap perquè no ho permet la vitrina. La manivela aquesta, que hi ha aquí dalt, anava passant les diferents estampes que es podien veure, que de la capsa es diu Voyage a l'Àfrica. Des d'aquest vaixell hi ha deserts, hi ha tribus, hi ha una sèrie d'estampes que requerien una mica el món d'Àfrica d'aquell moment. Això també, aquest n'estic molt content i molt orgullós d'aquest diorama. 1860, i figuren tres noies que estan en el jardí de casa seva, a Pompeia, completament sense adonar-se'n que el Vesuvi ja comença a fumejar. I que, cuidado, veus l'arquitectura perfectament italiana de la casa mansión a la que viuen, i penso que encara que no hi hagi prou profunditat, s'ha donat la suficient perquè es vegi el diorama i que es vegi perspectiva. El de dalt és un teatre desconegut alemany, però que sí, el que coneixem és que el teló de boca es diu Aurora, l'alba, i que aquest dibuix està reproduït d'una casa romana en el qual hi ha l'autèntic. Aquest altre d'aquí és de la casa també Scriber, rococó estil, ja es veu que és rococó. Fixeu-vos en el model, hi ha dos models. Per què? Perquè un teòricament és més llarg que l'altre perquè hi havien decorats de diferents tamanys. Una boca més gran. En aquí és de la casa Schulz, d'Alemanya, també és de 1880. Aquest teatre el vaig trobar a Tarragona als anys 80 i em va costar 2.000 pessetes. Té davants i darreres. El director, per davant i per darrere, tal. L'apuntador, que és aquesta conxa que es posa aquí al mig quan es retalla, i que l'apuntador, òbviament, només el veuen els que estan a darrere. Hi ha diversos talons de boca, però aquest, que és victorià, em va semblar que era molt encertat i molt adient, una bellesa plàstica singular i que queda molt maco aquí. Aquestes dos que veiem ara, tornem als teatres de fades. Això són dos làmines de la casa Schulz que representen un palau Chateau de Fès, el castell de les fades, el seu fons i també tot amb els seus signes, i que tot és una mica així com surrealista, però que vull dir, bueno, maco. Aquest d'aquí, com es pot veure, és un teatre patriòtico, francès, que té de bonic, doncs, fixem-se, l'orquestra amb el seu director, els seus palcos, i és també és de 1881. I aleshores ara també podem entrar amb aquest teatre italià de Marca Estela de Milà per tenir aquí també una petita representació dels teatres italians. Seguim el mateix sistema, es talla la part de dalt, es col·loquen al bell mig i aquestes dos, diguem-ne, superes ornamentals, una a cada banda. Això és Londres 1932, underground, que està per sota. Veieu que el teatre es col·loquen aquí dintre d'aquestes dentetes i un cop muntes tots aquests decorats, són giratoris i es poden invita i tinc ganes de poder-lo muntar perquè té de ser una cosa extraordinària i és diferent. L'autèntica estrella de tota aquesta vitrina és aquest d'aquí, que és el Teatre de Siluetes, també de Seix Barral. Fixeu-vos per això també com es va menjant el color. Aquí hi havia com unes llàgrimes de color verd a les columnes i han desaparegut per la llum. Però malgrat tot continua tenint una bellesa. Té una estètica babilònica. No? Ah, exacte, sí. De Nínive o d'algun lloc. Això, sí. Exacte.
les figures aquí estan posades davant, però realment aquestes figures van darrere si hi hagués un contrast de llum. Com que no hi és, les hem posat davant perquè es vegin bé. Amb una obra que es deia Doña Experiencia, cuidado. Aquest d'aquí, aquest altre teatre d'aquí, és un teatre, és de la Casa Sirvent, 1939, la muñeca que llegó al fondo del mar. La nina ja la veieu aquí baix, i que té la particularitat, com el mateix de l'entrada, que donava moviment als personatges. Apretaves el cartonet i els personatges es bellugaven. I les cares són terribles, el drama i la comèdia, Sembla que vulguin escopir. Oh. Bé, aleshores ara podem acabar amb això d'aquí. Això és un teatre noruec, és de 1968. La làmina del costat és alemanya, és la Ventafocs, i el taló de boca de dalt és txec. I al costat hi ha un teatre de titelles alemany. Aquest d'aquí es diu El Caçador Furtiu i és el més antic de tots, és 1850. Hi ha l'opuscle del Caçador Furtiu amb tot el guió que ho explica. És una obra de teatre que va tenir un èxit extraordinari, que es va arribar fins a 60 editorials, van fer reproduccions d'aquesta obra, i la fulla està quadriculada perquè la fulla de personatges es ficava plegada en la darrera pàgina del llibret, de tal manera que quan tu la desplegaves era perquè la retallessis, la reforcessis i representessis l'obra. Diferents llibrets o opuscles que representaven les obres que tu posaves en els decorats quan jugaves. Aquesta d'aquí també és La Bella Dormiente, tot és alemany. Bueno, i aquí està la petita història. Perfecte. Moltes gràcies. Vinga. Idea original de Josep Albà i Toni Serés. Coordinació, Josep Albà i Rosa Canela. Realització, Manel Mesa Bertran. Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural. Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.